us obrim la finestra. Molt bon dia, ja estem aquí, a la Bisbal d'Empordà, en una associació superespecial que, com es diu? Trampolí. Trampolí. On ho poso, això? Aquí. Aquí, a la samarreta. La samarreta és una de les activitats que fan en aquesta associació que ara ens explicaran. Ui, mira, justament aquesta foto ens recorda que, com estem en un lloc tancat, nosaltres que som de fora ens haurem de posar la mascareta per protegir els de dins. Vinga, posem-la. Però a veure, tu quants anys tens, Arlet? 4. 4 anys, amb 4 anys, ella no cal que la porti. Jo sí que me la deixo, però tu te la pots treure, et sembla? Mira, i anem amb la roda, que ja estan dues persones que us hem de presentar. Està morta de ganes de conèixer tots els de dins. Anem, vinga. A veure, anem cap on està la roda? Hombre, hola. Hola, molt bones, què tal? Què tal? Benvingudes les dues. Aquí. Moltes gràcies, les tres, gràcies, Roda. Les tres. La Roda ens estava guardant a l'Emma i a la Maite, que ens agradaria moltíssim que us presentéssiu, i per fer-ho una miqueta així més divertit, farem que tu la presentis a ella i ella et presenti a tu. Molt bé. Qui vol començar? Jo. La Emma és una noia que és d'aquí, de la Bisbal, i va fer de voluntària durant 2 anys aquí a l'entitat, coneix perfectament tots els nois, i després va venir a fer pràctiques aquí, durant un temps. A veure si... Pràctiques d'integració, era? No, el mitjà, sociosanitari. Sociosanitari. Molt bé, ens presentes a la Maite? Doncs la Maite és la fundadora de l'entitat, de l'associació, la germana d'en Francisco. Després coneixerem el Francisco. Sí, i res, s'encarrega de tot el que veureu. Molt bé, perquè així resumidament, què és exactament, per contextualitzar una miqueta, què és el Trampolí? El Trampolí és una entitat que treballa per i amb persones amb discapacitat psíquica de la comarca des de l'any 2000. El que fem aquí és molt tema d'art, teatre, dansa, i després, per exemple, avui ja veureu, s'estan fent el sopar que s'emporten després cada noi a casa. O sigui, tot intentem que tot el que fem aquí surti d'aquí, que no es quedi aquí. Molt bé, la veritat és que fa una olor espectacular, així que què? Anem a veure què tal aquests macarrons. La Roda es quedarà aquí. La Roda es queda aquí. Vigilant, perquè l'espai és petit, i així tots nosaltres podrem anar a veure què passa aquí dins. Seguim a la Maite i a l'Emma. Fins ara, Roda. Vinga, Arlet, anem. Avanti. Com veieu, aquí estan fent macarrons i truita d'enciam amb ceba, tomàquet i una mica de formatge. Mare meva, qui ho ha cuinat tot això? A veure, algú em podria fer així una mica de resum de la recepta? Sí. Ensalada, tomata, huevos, vull ous, hem posat formatge i tomata. I l'hem fet al forn. Ja són els tàpers que s'emporten a casa seu. Cada un, me lo puedo llevar a casa yo. No, que soy yo. Hombre, ¿para qué queréis? Déjamelo, que me lo lleve hoy yo. Vale, muchas gracias. A veure què tal les samarretes. A ver cómo lo hacéis, ¿estáis? Ahora estamos preparando los colores. Que para los colores, ¿cómo se hace, Laura? Se pone agua caliente, 200 mililitros de agua. Luego se pone 2 cucharadas de sal. Luego se pone unos polvos, que son como unas bolitas. Que son unos fijadores. Y luego se remena todo junto con el pinter. I com estan? Estan quedant bé? Vull dir, tu, si anessis a una botiga, te la compraries? Els comprarà bastant. No, però ja fa dies que feu aquestes samarretes. Sí, Bueno, des del confinament, però nosaltres els del pis no hi érem. I ens han ensenyat ara a fer-ho. I ara les pintem. Molt bé. Pues ja porteu fetes moltes, de samarretes, com quantes? Unes 50 o... 60 o así. Sí, han fet unes 60 samarretes. Hoy estoy vendiendo, Luego las vendemos y anda que no se venden, Aquí teniu una i a l'entrada hi ha diverses. Mira com queden de xules. Mira, aquestes no són les samarretes que estaven fent, Arlet? Mira. A veure si hi ha algú... Ai, hola! Què ens pots explicar què són, això?
A ver, primero, para presentarnos, ¿cómo Hola, te llamas? Francesc. Francesc, saluda, hola. Hola. El Francesc ens explicarà què sap d'aquestes samarretes tan xules. Què ens pots explicar de les samarretes? Mira, lo hago yo esto. ¿Cómo? Lo hago yo. ¿Lo haces tú? ¿Tú solo? No, acompañado. Ah, ¿acompañado de quién? De los titos, de Chamonix. Vale, de los que hemos conocido antes. Los titos de ahí a Chamonix. Ajá, ¿qué hacéis con estas camisetas? Melena de metal. ¿Venderla en el mercado? Sí. ¿En el mercado del pueblo? No, en la tienda. Ah, en la tienda, muy bien. Esa tienda que ahora nos gustaría muchísimo si nos la pudieras enseñar. ¿Nos la puedes enseñar? Sí. Venga, perfecto, pues vamos, te acompañamos. ¿Anem, Arlet?